Evangeli segons Lluc, capítol 11, versets del 29 al 36. Mentre la gent s'aglomerava al seu voltant, Jesús es posà a dir: «Aquesta mena de gent és una gent dolenta, tanmateix reclama un senyal. Però l'únic senyal que li donaran és Jonàs, perquè el Fill de l'Home serà senyal per a aquesta mena de gent, a la manera com Jonàs ho fou per als ninivites. La reina del sud s'alçarà en el judici contra els homes d'aquesta mena i els condemnarà, perquè va venir de l'altre cap del món per escoltar la saviesa de Salomó. I mireu, aquí n'hi ha un que és més que Salomó. Els ninivites s'aixecaran en el judici contra aquesta gentalla i la condemnaran perquè ells es van convertir només de sentir la predicació de Jonàs. I mireu, aquí n'hi ha un que és més que Jonàs. Ningú no encén un llum per ficar-lo en un amagatall ni sota un mesuró, no, sinó que el posa en un lloc ben alt, i així els que hi entren en veuen la claror. L'ull és el llum de la persona. Mentre el teu ull és sa, tot tu ets lluminós. Però si està malalt, també tot tu ets a les fosques. Vigila, doncs, que la llum que tens no sigui foscor. Així, si tot tu ets lluminós, sense cap racó fosc, et trobaràs tot ple de llum, com quan el llum t'il·lumina amb el seu esclat.